Algunes platges de les Balears estan veient com perden espai d'arena en detriment de les gandules i els parasols d'empreses privades. És el cas de Son Moll, a Cap de Pere. Allà pràcticament no hi ha espai per posar-hi la tovallola. Els hotelers de la zona defensen el servei i asseguren que un dels motius és el mal temps que n'elimina part de l'arena. Trobar un espai lliure per posar la tovallola a la platja de Son Moll és una missió pràcticament impossible. Hay poco sitio para poner toallas. Es estar así a pelotonado. Más que nada porque hay hamacas y eso no hay mucho sitio para poner la toalla. El principal motiu, les gandules i els parasols privats que ocupen gran part de l'arena. Si pagues, tens un espai per passar el dia. Si no ho fas, només queda disponible aquesta petita part de la platja. Si se redujera ese número de sombrillas, entrarían más toallas. Hay menos espacio. De tener dos zonas de hamacas de alquiler quizás no sería necesario. Els turistes paguen per al servei de gandules i parasols uns 17 euros per dia. Els que tenen la concessió fan el seu agost particular. Pero el espacio que tenemos es muy caro. Yo creo que sí, pero bueno, también es un negocio que tienen los establecimientos. És un dels millors exemples de la privatització de les platges. Els hotelers de Cap de Pere consideren que és un servei essencial i es defensen. Amb els temporals d'enguany, diuen, la platja ha perdut uns 40 metres d'arena i les gandules s'han hagut de reubicar. Nosaltres hem de donar exemple. El que no podem permetre és que cada persona que arribi se compri una cadira, se compri una maca, se compri una sombrilla, però, evidentment, si nosaltres tenim els temporals i els temporals s'enduen arena i no les poden regenerar per fet d'estar dins l'espai natural, doncs mos acomodam i esperam si l'any que ve tenint la sort que hagin tornat. Esperen que la temporada que ve l'arena es pugui regenerar de manera natural i així recuperar l'espai que han perdut.